Hola, Choni, què tal? Com estàs? Bé, bé. Bastant bé, no? Vaig millorant, vaig sentint-me millor, segueixo cansada, poca força, però bueno, hi ha un tema que em preocupa una mica i és que de vegades tinc com lapsus, no? Quan estic parlant, imatges que veig i no sé posar-li paraules, no? I llavors això em preocupa una mica, no? Perquè ja no és mal físic, no? Que em pot fer, sinó que és a nivell mental, no? Que no me'n recordo de certes coses, no? Que les veig, les visualitzo, però no li sé posar paraules, no? I llavors això m'angoixa una mica, no? És com tindre la sensació, no? De tenir la paraula a la punta de la llengua, sí. i no acaba, sí, de sortir. Vale. Una mica com les àvies, no? Mm. Recorda les abueles, no? Que deien, ah, mira, és que això i no li surt, no? De dir, ostres, és que ho estic veient i no puc acabar la frase o no puc acabar d'explicar-me bé perquè justament em falta el nom de la persona que vull dir o el concepte del que vull tractar. No trobo aquella paraula concreta, no? I la veig, no? La visualitzo. Vale. I t'havia passat alguna vegada quan feies la quimio? Això, bueno, sobretot comença a passar-me amb la quimio, no? A mesura que vaig començant a fer sessions de quimio, que me n'oblido. Hi ha un cas que és molt divertit, bueno, entre cometes, no? Jo sempre em ric de les coses aquestes dolentes o d'aquests reptes que et posa la vida, no? I estava amb el meu fill aquí a l'Hospital del Mar, amb la quimio, i ell estava fent un treball i ell m'acompanyava, no? I em deia, mira, mama, haig de classificar situacions, si són liberals, havia de classificar liberals, conservadors o socialistes. I jo vaig dir, hòstia, en aquest moment massa clar no ho tinc. No? Típica conversació de quan estàs fent la quimio, no? Exacte, jo allà enxufada i ell així dient-me. Jo dic, bueno, digue'm, abans de dir-me la situació, digue'm la definició de, recorda'm a què consideres liberal, que conservador i situar-te, no? I que és socialista, no? Perquè hi havia coses doncs, que a mi se'm solapaven. I ella em diu, mira, les característiques eren, no?, ideologies polítiques, econòmiques i socials que ell havia després diferents situacions, no?, encabir-les en una d'aquestes classificacions i justificar. I m'ho diu tranquil·lament, bueno, doncs els liberals doncs, pensen això en economia, en ètica, en política, tal, els conservadors, els socialistes, i bueno, venen, em canvien la dosi, m'apugen, tal, sí. I em torna a dir una situació i em diu, a veure, mama, i això què és? I tu que, jo li dic, tu què creus, no? Diu, jo dic, no sé si liberal o socialista. Dic, és que ja no me'n recordo de lo que eren els liberals. De les definicions que t'acabava de donar. Vale. Llavors, bueno, seguim, ho torna a dir, amb paciència, tal, i al cap d'una altra estona, perquè clar, aquestes hores allà amb la infusió de la quimio, no? Llavors, m'ho torna a dir i dic, és que no em torno a recordar de lo que eren els liberals, de la definició de liberals. Clar, i el meu fill em diu, bueno, és que és de bojos. És que com pot ser que no te'n recordis si t'ho he dit tres vegades? Pues, clar, el sentiment, jo dic, home, somric per somriure, però vull dir, imagina't que molta gràcia no em fa, perquè una de les característiques meves és que tenia molt bona memòria i sempre m'he recordat. I a més era un referent, no?, per amics, per a la família. Clar, te'n recordes? La Choni lo sabrà. Sí, sí, no, de dir, oi, el telèfon de tal o el no sé què de tal, sempre jo me'n recordava. I llavors, adonar-te'n de que no te'n recordes de coses que t'acaben de dir, a mi em va fer connectar una mica amb la meva mare que va patir Alzheimer, no? I vaig pensar, que dur devia ser. Clar. O sigui que és una cosa, no?, que t'està una mica preocupant i angoixant. Clar, i deu ser molt dur, perquè és que a mi m'ho acaba de dir i m'ho ha dit dos vegades i torno sense saber les diferències, recordar-me la diferència entre el socialisme i el liberalisme, no? A nivell de polítiques, a nivell de pedagogia. I dic, ostres, no sé, t'angoixa perquè dius... Normal, no? Sí. I agraeixo que m'ho hagis explicat, no? Perquè crec que és un símptoma a tenir en compte, no?, per comentar sobretot amb l'equip d'oncologia per poder-ho explorar, no? Perquè és un fenomen que cada cop es dona més, no?, i és el que es coneix com chemobrain i que és un símptoma que no fa gaire, així com altres símptomes com el formigueig, no?, o l'alopècia, no?, que estan molt descrits, no?, en la literatura científica des de fa molts anys. Uh-huh. El chemobrain és un tipus de simptomatologia que afecta el rendiment cognitiu i que fa uns 30 anys, no?, que s'ha començat, no?, a detectar, perquè
no? Sí. Molts malalts de càncer doncs, ho van començar a referir i arrel d'aquí han vist, no?, que inicialment pensaven, no?, que aquests dèficits que sobretot afecten a lo que és la capacitat d'atenció, no?, que l'atenció és com un filtre, no?, a través dels sentits, el nostre cervell va captant, no?, informació del que passa al nostre entorn i si aquest filtre falla, la memòria falla i no retenim aquesta informació que ens arriba a través dels sentits, no?, que és una mica el que explicaves tu amb aquest exemple, no? Sí, sí. Llavors, inicialment es pensava, no?, que aquests símptomes secundaris doncs, era per la toxicitat de la quimio, sobretot, però després, a mesura que han anat fent més estudis, han vist que hi ha altres factors que influeixen, no?, com per exemple el dany vascular, no?, el tema hormonal, l'endocrí, no?, l'anèmia, inclús l'estrès. No? És com vius tu la teva malaltia pot fer que et costi molt més concentrar-te i que això faci doncs, que la memòria falli, no?, i que no tinguis les mateixes capacitats que tenies abans. A mi és un tema que, com has dit abans, no?, tu vas a la visita de l'oncòleg i l'oncòleg t'adverteix que potser hi controla que no tinguis una neurotoxicitat perquè els peus, les mans, et pot passar, la falta de sensibilitat... No sé, en canvi, a nivell cognitiu no t'avança en res, no? Clar. Llavors, trobar-te en aquesta situació per mi va ser com molt, ja no durant la quimio, no? Sorprenent, no? D'arribar i esperar la visita amb l'oncòleg, la següent visita, clar, de dir-li, escolta, és que m'està passant això, no? I això, clar, és... A vegades el que passa és que, com que, igual que l'alopècia, no?, doncs els oncòlegs saben que gairebé el 100%, no?, de les persones que pateixen càncer els hi passarà, el Chemo Brain, la variabilitat és molt àmplia, no? Llavors no a tothom li succeeix això, no? Llavors a vegades passen inadvertits fins que un no diu ei, que m'està passant això, no? Això és normal, no? Lo bo que tenen, no?, aquest tipus de símptomes, no?, a nivell cognitiu és que normalment reverteixen per si mateixos, no? Això t'anava a preguntar, sí, clar, no? Perquè el clar. Que em preocupa una mica és de dir, vale, m'està passant això, estic aprenent a com controlar, no? Vull dir, hi ha una situació de dificultat a l'hora de retenir, d'exposar, però això anirà més o això és com després, un cop que deixes la quimio i vull dir, vas fent com un rentat de tot allò que ha quedat, no?, de tota aquesta toxicitat, clar, i es va recuperant. Clar, no? Aquesta toxicitat també, no?, arriba al cervell, lògicament, sí, i a vegades provoca aquest efecte inflamatori que fa doncs, que a vegades tinguem, no?, aquest tipus de símptomes, però és important, no?, anar-ho parlant, monitoritzar una mica aquests símptomes, sí, si van en decrement, es mantenen, o inclús notes que va com en augment, no?, sí, i anar-ho comentant i anar activant, no?, aquests recursos personals que tu puguis tenir en un moment donat perquè, clar, l'afectació és a tots els àmbits de la teva vida, no només en el laboral. Potser en el laboral, segons el tipus de feina, no?, si t'exigeix un rendiment cognitiu molt alt, ho notaràs abans, no?, però en el dia a dia amb coses tan automàtiques com o conduir, que dius, ostres, jo abans conduïa escoltant música i ara me n'adono que he d'apagar la música perquè és que si no em costa molt, no?, estar pendent. Doncs del cotxe del davant, del darrere, dels intermitents, no?, dels retrovisors. Llavors és important, no?, que puguem anar monitoritzant si això va més o es manté per anar activant els recursos que siguin necessaris. Jo, això que has dit ara de conduir, és, per mi ha sigut molt bàsic, no?, també, perquè jo conduïa abans i durant tot el període de la quimio no em veia. Crec que no estava prou concentrada i el pes de la responsabilitat, tu agafes un cotxe i estàs conduint i poses en risc ja no la teva vida, la vida de molta altra gent. I llavors, o sigui, no tenia el cap clar com per dir estic concentrada al 100%, ja no per la música, sinó de conduir, que has de tenir en compte el semàfor, el del darrere... Sí, sí, sí. Vull dir que va ser una mica incapacitant en aquest sentit de sentir-me còmoda i bueno, em costa, tot i ara ja fa temps que ha acabat la quimio i tal, és de les coses que penso no... La concentració aquesta al 100% em costa una mica de... Potser inclús estàs com amb més tensió, clar, no? Clar, jo mateixa em tenso més perquè no estic segura de si estic al 100%. De, si la meva atenció està al 100% i estic concentrada al 100%, com per fer una tasca, com és conduir, que pots posar en risc a altres persones, no? Llavors això també se'm fa com difícil, no? D'acceptar-ho, bueno, no?
d'anar pensant, de dir, bueno, al final són moltes limitacions que quan fas quimio és el que deies, tu penses, se'm caurà el cabell i al final el que se't caia el cabell és el de menys, no? Perquè després te'n torna a sortir i, bueno, i mentrestant et poses una perruca i no passa res, no? Però hi ha tot més de coses i és això, no? Tota la part cognitiva, de, el dèficit aquest d'atenció, de no estic concentrada, estic llegint un llibre, coses tan fàcils com... haig de fer lectures i això alguna companya també m'havia comentat, no? De dir, és que jo ara llegeixo llibres molt fàcils, de, sense que no te, perquè clar, comences a llegir, a la que es complica una mica el diàleg o el text que estàs llegint... Hi ha molts personatges, no? Potser sí. Perds el fil. Bueno, jo, ha arribat moments que jo he estat llegint, perquè clar, està molta estona també en el llit, estirada, perquè no et trobes bé, intentes buscar amb la lectura, o jo he buscat amb la lectura una fugida, una... no? un al·licient, un interès, no? I estàs llegint i quan hi ha tants... i dius, i torna a sortir un personatge i dius, i aquest qui era? Però si no fa gaire, si això ho llegia ahir i avui ja no me'n recordo de qui era. I al final arribar a fer-me dels personatges en el llibre, el punt de llibre xuleta, era un full en el que deia el pare, el fill, l'amic, el tal, i els noms una mica per després, quan segueixo llegint, saber i recordar-me. No? Llavors són coses que dius, bueno, que semblen com molt fàcils i que no són incapacitants, però en el dia a dia et genera una sensació de... et pot arribar a estressar. Clar, jo no sóc una persona que m'estresso fàcil i tal, i en canvi aquestes situacions dius, ostres, quan estava amb quimioactiva, doncs clar, els efectes eren, doncs, m'oblido del DNI, per exemple, no? Molt clar. Ara és, a vegades estic llegint i em costa, o a vegades haig de conduir i prefereixo, si em fa cosa, doncs potser conduir sola, no? Si vaig amb algú, doncs com que... no? Vull dir, ja anem tots dos, no? De dir, va, ves, mira tu també. Clar, clar, no, et sents més segura. Em sento més segura, quan jo era una persona segura. En canvi, ara, aquesta manca de concentració, d'atenció, aquest dèficit d'atenció, doncs, al final em fa estar insegura. No? Llavors, però sí, és veritat que des de que vaig acabar la quimio fins ara, doncs he anat com millorant i que és menys, no?